7. Aprovar inicialment l'expedient modificatiu de crèdits número 6 del pressupost de 2016 de l'Institut Municipal de Serveis Socials de Tarragona. Reproduïm la votació o votem? El senyor secretari vol procedir a votació? Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? Sí. Grup Municipal d'Esquerra Unida? No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? No. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? Sí. Per tant, s'aprova per 22 vots a favor i 3 vots en contra. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot? No? Si vol... Recordi que l'explicació de vot són 2 minuts només, per tant, si acumula explicacions de vot, serà molt sintètica. Sí o no?